Bé, si no parlem un momentet. Aviam, avui se celebra una mini festa de la gent que compleix any en el signe de balança. Ara anava a dir de quadre, és balança. Aquí dona casualitat que hi ha... Sí, crideu fort, crideu, que no us entenem. Hi ha 7 persones, suposo, no sé si algú més, que celebri anys. Separat? No. Que celebri anys durant el signe de lliure, sí, de balança. Aquí hi ha 7 persones, que els hi farem que ballin un ball sorpresa, un ball que se l'han tret de la butxaca. És un ball que a la Mili s'atraurà la música de la màniga també. Són els passos facilets i llavors tu, quan vinguin, quan vulguis. Ya te vale.